El Ferran, la Marina i el Toni són tres apassionats de la música que fa poc més d'un any es van unir per compartir allò que els agrada. Tots tres són bucòlic. La seva trajectòria fa un gir quan participen en el programa Covers de TV3 i arriben a la final amb una versió del Som dels Pets. Arran d'aquella intervenció els va contactar Vidal Soler, que és guitarrista dels Pets i també productor musical. Els va demanar si volien fer un disc amb ell. Ell mateix els va fer el contacte amb la discogràfica RGB, i la voràgina dels últims mesos els ha dut fins aquí, a tenir el seu propi àlbum, Ara que et conec. Un treball que amb el seu pop melòdic i tranquil deconstrueix el concepte d'idealització i ho fa amb 5 cançons. Comença amb una idealització, amb aquest incendi, que és la primera cançó, que sembla que ho arrasa tot i que no hi ha res a fer, i va evolucionant, són 5 cançons, i acaba doncs, deconstruint aquesta idealització amb aquest empoderament, amb aquest alliberament que és Quan t'he vist, que és la cinquena cançó, que és com aquest crit de llibertat, d'un procés que pot ser molt comú en qualsevol de nosaltres, no? Aquest enlluernament, quan al fons t'adones doncs, que no, que és irreal i que acabes tocant de peus a terra i empoderant-te. Incendi es propaga pels braços, si et dono la mà, cremaràs tant com jo. Incendi va ser el primer tema que van fer públic amb el videoclip d'Enric Vilageliu. El seu projecte musical té accent propi, però veu de molts grups de pop-rock. Com a referents, jo crec que els Pets és el més evident, perquè hem begut molt de la seva música, però també altres, jo crec que Wilco, un grup de Chicago, també ens ha marcat bastant, els Beatles, que sempre hi han sigut. El seu local d'assaig, als peus del Montseny, els va servir d'inspiració a l'hora de triar el nom del grup. Bucòlic és també una manera de fer. Tots som d'aquí a Granollers, però també estem pels voltants dels Vallesos, on hi ha més natura, assagem a baix del Montseny i vam trobar que el nom Bucòlic doncs, representava molt bé la nostra música. A banda de donar a conèixer la seva música amb el seu nou disc, estan treballant per poder fer concerts per donar-lo a conèixer a la comarca.